de constatar que tenim una pandèmia tremenda, un 5,2% de pimes no tenen activitat i un 41% estan per sota del 50% d'activitat de l'any passat. Arran de la crisi econòmica, doncs ha portat unes situacions molt desiguals. La indústria ha anat aguantant bastant bé. A canvi, hostaleria, restauració, comerç no alimentari, la cultura, el lleure nocturn, ho estan passant francament molt malament. Tindrem possiblement alguna cosa de recuperació el 2021, però hem d'anar pensant que això s'allargarà fins al 2023. Vuit del matí, 41 minuts, i ens acompanya el president de la patronal Pimec, Josep González. Bon dia. Molt bon dia. Quan li he preguntat al senyor Borrell per què Espanya donava aquestes males xifres, el veia vostè que ja estava aquí al plató escoltant atentament. Sí. I veritablement el que ahir ens va dir la Comissió Europea és una molt mala notícia. És una mala notícia, però també l'hem de relativitzar, eh? Sí? Perquè és veritat, jo crec que el que ha dit ell és molt encertat, en el sentit que Espanya té una economia, o tenia una economia molt basada en el turisme, en les visites que teníem, i això, clar, amb la pandèmia s'ha perdut. I, per tant, ens ha afectat més que d'altres països que no depenien tant del sector visites, del sector mobilitat. No? Mm-hmm. Per tant, senzillament, només que tornem a centrar que ens torni a vindre el turisme, quan puguem controlar aquesta pandèmia, doncs espero que ens podem recuperar fàcilment. O sigui que tornem a posar els ous al mateix cistell. Sí. Quan torni a venir el turisme, ens recuperarem. Sí, miri, aquest tema és un debat que sempre es porta, de dir què hauríem de fer alternatiu. Clar. Doncs jo crec que el que hem de fer és mantenir el que tenim que ens dona negoci i potenciar l'altre. El que no podem fer és només confiar en el turisme. I, per tant, doncs, aquests fons europeus que ens vindran, del Next Generation, doncs jo penso que ens han de servir per potenciar les grans línies mestres que Europa ja ens està indicant, eh? Mm-hmm. que és tota la digitalització, tota la sostenibilitat, tota una sèrie de línies que, si les sabem potenciar, ens donaran alternatives a la mobilitat, al turisme. Mm-hmm. Però jo no deixaria un tema que és de molta riquesa. Aquí a Barcelona, permeti si m'allargo potser, no, però no moltes vegades es diu, no, és que aquí necessitaríem un turisme de més qualitat. Home, i tant, si poguéssim tindre els mateixos turistes que tenim aviat, segurament aniria millor, però això no és així, les coses són com són. Per tant, hem de valorar el que tenim i si podem anar augmentant el nivell del turisme, però clar, per fer això s'han de fer coses. La ciutat ha de tindre un atractiu per a aquest altre tipus de gent. I no el té? Tindre... I no el té aquest atractiu, la ciutat? El té bastant, el té bastant. Però... L'ha perdut una mica? Barcelona ha perdut atractiu? Bueno, amb aquest... Jo penso que Barcelona ha tingut, després dels Jocs Olímpics, va tindre doncs, un nivell de coneixença a nivell mundial que potser, amb el decurs dels anys, és normal que potser no l'hagi mantingut del tot, però el tenim molt fort. Mm-hmm. És a dir, tu vas pel món i quan dius la paraula Barcelona, Barcelona es coneix, eh? Vull dir, no, sí, no... sí. Josep González, vostè és president de la patronal Pimec, petita i mitjana empresa. A vegades, quan preguntem com estan els empresaris, on s'imagina els grans empresaris, no, petita i mitjana empresa vol dir que vostè representa molts empresaris, petits empresaris, que ho estan passant molt malament. Sí. I, per tant, voldria que vostè m'ho expliqués. A veure. Com estan els seus representants? Què li diuen? Sí, miri, primer, les pimes representen el 70% del producte industrial brut. I el 66% aproximadament dels llocs de treball. Per tant, cuidado, que som dintre de l'economia, és la part que genera més economia. Mm-hmm. Dit això, el que en diuen els empresaris és que estan preocupats. No, lògicament, amb aquesta situació, amb aquesta pandèmia, amb l'atur que provoca, amb la incertesa de quan podrem tenir la situació controlada, de quan tindrem una vacuna, doncs és normal que hi hagi un nivell de preocupació. Ara, també li vull dir que depèn del sector, també està més preocupat o més afectat que d'altres. Eh? Per exemple, doncs, la indústria en general està portant bastant bé el tema. El sector agroalimentari també l'està portant bastant bé, per no dir en alguns casos molt bé. Uh-huh. La logística, que a vegades costa entendre, però les carreteres estan plenes de camions. Sí. Ara, si agafem restauració, si agafem bars, si agafem oci, si agafem cultura, si agafem hostaleria, doncs clar, aquí sí que tenim un sector absolutament castigat
i amb un risc de perdre empreses molt alt. Sí? Sí. Hi ha dades, segons PIMEC, que diuen que 19.500 empreses estan en risc de tancar. Bueno, jo penso que... i no tornar a obrir per les últimes restriccions. Sí, la xifra segurament serà més alta que aquesta. Sí? Sí, l'enquesta darrera que vam fer ja ens donava que un 18,7% d'autònoms, perquè hem de sumar autònoms com a empresaris també, la xifra ens donava un 18,7%, però això fa dos mesos. Amb la prolongació de la pandèmia, doncs hem de suposar que aquesta xifra superarà. I clar, si m'anem amb una franja que podria tensar-se al 30%, doncs clar, un 30% del nombre d'autònoms que tenim i del nombre d'empreses ens va més a la xifra de 100.000 afectats que no a la xifra de... O sigui, un 30% que podrien veritablement... No dic que arribi al 30, però que s'hi pot acostar, que podrien no tornar a obrir. Sí. I la Generalitat què està fent per salvar-les? La Generalitat i també el govern central. S'està ajudant en aquestes... Espanya ha fet coses, i Catalunya també, però jo crec que són... nosaltres hauríem volgut que fossin més potents, perquè veiem una relació absolutament directa entre la generositat de les ajudes i el no tancament d'empreses. És a dir, com més generosos siguem a intentar salvar empreses, més en salvarem. Si no ho veiem així, doncs perquè no podem, o perquè no volem, o perquè no en sabem, doncs clar, ho patirem. I tancament d'empreses pels governs té que ser una lectura que després els hi venen els costos. Perquè clar, tancar una empresa vol dir deixar els treballadors a l'atur, que és molt greu, i després venen els subsidis d'atur, i tot això té un cost pels estats. Per tant, jo crec que un estat que sàpiga fer números, doncs té que ser molt generós. I si mirem les xifres que s'han posat en marxa, només s'ha sigut bastant generós amb els crèdits ICO, i els crèdits de l'Institut Català de Finances, que aquest sí que hi ha hagut bastants crèdits, però això és endeutament. Clar, li anava a dir, els crèdits ICO estan molt bé ara, però demà s'han de tornar. Sí. Aquestes empreses podran tornar els crèdits? No, justament una de les reivindicacions que des de PIMEC ja fa mesos que estem fent és que aquests crèdits, que quasi tots van tenir un estàndard de 5 anys de crèdit i el primer any de carència, és a dir, de no tornar res. Nosaltres ara estem demanant que un any no és suficient, perquè d'aquí al mes de febrer acabarà aquest any, aproximadament, i les empreses estan en una situació que no podran tornar els crèdits. Per tant, estem demanant al govern que allargui d'un a dos anys el període de no tornar els crèdits. Que això és fàcil de fer, no representa cap sacrifici. Els bancs, jo crec que també els interessa i ho veuen bé, perquè també pateixen per les empreses, no? I pateixen també perquè si es troben al cap d'un any que no els hi tornen els crèdits, doncs tindran un problema. Sí, sí. Per tant, jo espero, la ministra Calviño ja ha fet unes declaracions dient que segurament això es tindrà en compte, i a nivell europeu també hem demanat que els 5 anys dels crèdits s'allarguin fins a 10. De fet, les últimes línies ICO ja estan parlant de 8 anys. O sigui que, bueno, amb aquest tema sí que hi ha hagut, diguem-ne, visió. I amb quin tema no hi ha hagut visió? Per exemple, al ERTO li ha semblat una bona mesura. Ahir Brussel·les reconeixia l'important paper que han tingut els ERTO per limitar la pèrdua de llocs de treball. És molt important. I crec que s'han atès la major part d'ERTOs. O sigui, val a dir que després, si parlem de com s'han aplicat i els problemes que tenim administratius, això ha sigut, francament, un gran problema i continua sent un gran problema al qual no se li ha posat remei, perquè hi ha gent que porta 6 mesos que no ha cobrat. I això és un drama per moltes famílies. O sigui, encara ara hi ha gent... Sí. Que no ha cobrat els ERTOs. Sí, encara hi ha gent, Però, diguem, els ERTOs ha sigut una bona mesura. Crec que s'ha tingut en compte aquesta realitat de la gent que es quedava sense feina, i hem de dir positives coses dels ERTOs. Ara, potser el que ha fallat és que sempre s'han anunciat les prolongacions de 3 mesos dels ERTOs un dia abans que s'exhaurís el temps. I això sempre hem demanat. S'hauria de canviar, perquè, clar, si tu tens un empresari i no saps fins demà si te'ls prolongaran o no te'ls prolongaran, és un patiment que ens el podem estudiar. Si ja ho sabem, que els hem de prolongar. Si algú em diu que quan venci el període actual els tornarem a prolongar, segur, n'estic convençut. El que no hem de fer és fer-ho o dir-ho el dia abans. I això ens ha passat amb d'altres coses. Una altra cosa que ha faltat és ajudes directes, ajudes netes per a les empreses, no? O a retardament dels pagaments d'impostos,
I amb els sectors més afectats, doncs bonificacions d'aquests impostos. Anem a pams. Retardament del pagament d'impostos. Vostè demanaria que ara mateix, per exemple, els autònoms que no tenen activitat no haguessin de pagar la quota d'autònoms. Això dic que hi hauria d'haver una combinació de bonificacions i de retardament de pagaments en funció de la situació més crítica o menys, que jo crec que això hi pot haver indicadors que et diguin en quina situació estan els sectors. I pel que fa a ajudes directes, el sector de la restauració, de bars, de restaurants, sí que la Generalitat va parlar d'uns ajuts que primer han sigut aquells 40 milions, després en van afegir 50 més. Sí. Això ha sigut 40 milions pels primers 15 dies de tancament. Clar, tenint en compte aproximadament 44.000 establiments que tenim, toquen a 1.000... Bueno, s'han donat, de fet, la realitat és que s'han repartit a base de 1.500 euros per establiment. Un establiment que té un propietari i, potser, la senyora que ajuda, bueno, pues és una ajuda, no? Ara, un establiment que tingui 10 cambrers o 10 empleats, 1.500 euros és molt poc. I després s'ha prolongat 15 dies més i s'han posat 50 milions d'euros. O sigui, continuem amb una ajuda que la idea és bona, però és fluixa. Ja que parlem de bars i restaurants, senyor González, vostè recolza la Generalitat amb aquestes mesures últimes restrictives, el tancament total de bars i restaurants? No, no, en el seu moment... O demanaria que es poguessin parcialment obrir, no sé, terrasses, per exemple? Sens dubte. El dia que nosaltres, com a agents socials i econòmics, els dos sindicats i els dos patronals ens van informar que era un tancament total, bueno, total no, perquè ha quedat el tema dels serveis a domicili, però això representa molt poc, no? Jo personalment vaig dir que em semblava una mesura massa dura i que entenia que s'havia de fer més progressiva. Què vol dir més progressiva? Doncs jo penso que estem en situació que podríem dir restaurants obrin i puguin fer dinars. Ja no em poso si podem fer també sopars. Dinars per menjar-los en el propi restaurant. Per menjar-los al propi restaurant, això sí. Doncs amb uns controls al màxim d'ús possible, doncs, per evitar els contagis. Que els restaurants han tingut en compte, perquè s'han gastat molts diners amb mampares, amb separadors, amb limitació d'espais, tenim el tema terrasses que dona joc... Per tant, el tancar-ho del tot a nosaltres ens ha semblat molt dur, i ara que sembla que estan baixant les xifres, doncs jo espero que ara ho tinguin en compte i hi hagi una certa apertura dels establiments, que es comenci a donar vida. Vostè li demana a la Generalitat que hi hagi una... Sens dubte. Una certa apertura. És que no he deixat de demanar-ho. Ja. No he deixat de demanar. Però sap què em deia l'altre dia Jaume Pedrós, el president del Col·legi de Metges de Barcelona? Em deia que la culpa d'haver tancat bars i restaurants la tenim en bona mesura nosaltres, els clients. Sí. Que hem anat als bars i restaurants i no hem entès el nostre paper responsable d'haver d'estar amb la mascareta fins que et porten el menjar, fins que has de beure, que hem tingut un comportament massa relaxat i que això ha portat al tancament. Sí, sí, n'estic convençut que és això. És a dir, que la feina els propietaris de bars i restaurants ja l'han feta bé. Sí, ells han fet bé, però la gent no és disciplinada. No és disciplinada. I això ho hem de corregir, perquè si no van perjudici de tots. Senyor González, i pel que fa al teletreball, hi va haver una mica d'enrenou. La Generalitat primer va dir que era obligatori, Shakir el Homrani, el conseller, i immediatament van sortir a desmentir-lo. Imagino que des de la Pimec estan una mica empipats amb aquest ball de xifres. Sí, no estem d'acord en què s'hagi de fer per obligació. És a dir, el teletreball, en el seu moment el vam recolzar, va ser modèlic. Jo penso que aquí vam saltar d'un 8% d'empreses que habitualment feien el teletreball. Quan va vindre la primera pandèmia, van passar un 66% d'empreses que el feien servir. Per tant, no es pot dir que els empresaris no hagin reaccionat. Ho van fer bé. Ara, vindre i dir, no, ara ha de ser obligatori. Escolti, expliqui per què obligatori. Perquè hi ha d'haver unes raons. Home, és que així evitarem que agafin els transports públics, perquè és un lloc de contagi. Bueno, doncs, escolti, doncs podríem fer també una altra cosa, que és una proposta que ha fet Pimec. Rebaixin el cost o deixin lliures els peatges i no hi hagi zones blaves durant el temps de la pandèmia i favorim que durant un temps els cotxes privats funcionin, perquè així no agafaran els transports públics. Bueno, no s'ha acceptat això, o sigui que només s'ha volgut insistir en una obligatorietat del teletreball que, tot i que el defenso, vull dir, sense cap dubte, el defensem i creiem que ha vingut per quedar-se el teletreball, o sigui que ja serà un tema que s'hi ha de comptar i que és molt bo per les empreses. Doncs, home, no ens passem de rosca. Perquè, entre altres coses,
Tampoc sabem els indicadors de la pandèmia a on hi ha els contagis. O sigui, clar, si sapiguéssim, no, miri, és que els transports públics, el 60% dels contagis es fan allà. Home, bueno, doncs clar, llavors sí que ens hem de posar tots responsables, però això no és així, no ho sabem, aquest tema. I el teletreball realment creu que a tots els sectors es pot aplicar per igual? Quins sectors vostè diria no podran aplicar el teletreball? Una fàbrica que tingui premses, que tingui màquines pesades i que treballi tres torns, que comencin de 6 del matí a 2 del migdia, de 2 de la migdia a les 10 de la nit, com vol donar teletreball amb aquesta gent? És impossible. Les màquines han de treballar amb una persona, no es pot fer a distància, això. Ara, gent d'oficines d'aquesta mateixa indústria, doncs potser poden fer teletreball. O sigui, el teletreball té aplicació amb potser diríem, la major part d'empreses, però amb percentatges diferents en cada empresa. Per tant, no hem de mirar, nosaltres no estem en contra, ni molt menys del teletreball. Torno a dir que ha vingut per quedar-se, però no ho fem obligatori perquè no té sentit fer-ho obligatori, perquè, a més, no se'ns demostra que la contaminació més important estigui amb els transports públics. Sabem que es fa un esforç i que sembla que tots els transports públics van a tope i van totes les freqüències que podrien anar, amb la qual cosa aquí dius, bueno, aquí doncs poc més podem fer. Per això nosaltres vam dir, bueno, doncs una manera d'ajudar a que la gent no hagi d'anar a les hores punta al metro o als autobusos és que puguin agafar el cotxe privat. No, això no és solució. Com que no és solució? Cada persona que pugui anar al treball amb el seu cotxe no anirà amb el... No crec que l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, estigui per fomentar l'ús del cotxe privat. No, però, a veure, nosaltres no diem que això sigui una manera de tirar enrere posicionaments que hi ha por ahí. Estem dient durant el temps de la pandèmia o durant el temps de la màxima, dels màxims contagis que s'estan produint. Vostè, si això no se sap veure, escolti, és... Vostè ha tingut a vegades la impressió que no se'ls escolten els empresaris? Quan vostè busca interlocució amb Ajuntament, Generalitat, Govern Central, amb les administracions... Sí, tot i que tenim ara una dinàmica de fer reunions amb els consellers i tal, però són reunions que més se'ns informa que no participem. A veure com explico. A nosaltres ens agradaria, com a gens que vivim el dia a dia de les empreses, poder opinar. No que et diguin, mira, hem pres aquesta decisió. Home, doncs, escolti, moltes gràcies per dir-m'ho el primer, però ja l'han pres, no? No podem fer res. Doncs això no és el paper que tenim com a agents socials. Però bueno, jo penso que això ho anirem millorant, perquè, home, si no s'aprofita l'experiència dels que estem representant les empreses i dels que estan representant els treballadors de les empreses, doncs farem un mal paper. I vostè, senyor González, experiència en té molta, eh? Perquè home, porta gairebé 30 anys. No, gairebé no. Passo de 30 anys. Passo de 30 anys al capdavant de la PIMEC. Veritablement és el seu últim mandat? Absolutament, sí? Absolutament. Sí, sí, home, sí, sí. Això, jo penso que, a veure, he disfrutat molt. PIMEC... ha sigut un resultat d'aquests anys que ha crescut enormement. Estic molt satisfet dels equips que he tingut perquè no hem tingut aldarulls, no hem tingut problemes, no hem tingut cap escàndol, hem pogut fer una feina. Tenim 19 delegacions, tenim una situació econòmica bona, els empresaris estan molt satisfets de la feina que fa PIMEC, i tot això m'omple d'orgull, però també sóc realista. Arriba un moment que has de donar pas, i jo ja he donat pas al secretari general nostre, que serà un president que ho farà molt bé. No serà per edat, senyor González, perquè vostè és de la mateixa quinta que els dos homes que volen presidir els Estats Units. Bueno, home, sí. No, que Biden i Trump, més o menys. Trump és un any més jove i Biden dos o tres anys més gran. Jo estic en plena forma i no tinc problemes, però també tinc seny. I les coses arriba un moment que has de donar el pas. Aquesta pandèmia també l'acuses, perquè... Sí. Miri, jo tinc molta experiència i sempre dormo. Jo sempre he dit que a la vida, si no dorms, malament, quan tens cabòries, no? Sí. Però feia anys que no em passava que durant aquesta pandèmia, els primers mesos, vaig estar uns dies que no dormia gaire. I era veure la desesperació dels empresaris, la desesperació dels treballadors, veure la impotència que tens de que no pots fer coses, tot i que en vam fer moltíssimes. Vull dir, ens tenen molt reconeixement perquè vam assessorar, vam orientar, ens vam buidar. Tot el personal de PIMEC va estar treballant els 7 dies, dissabtes i diumenges, evacuant consultes. Bé, vam fer una feina que ens en sentim molt orgullosos. Però no deixes de veure els drames.
Sí, sí. I això, doncs, em va afectar una mica, però estic molt bé. Molt bé. Doncs, Josep González, serveixi aquesta entrevista per enviar una forta abraçada a tota la gent que ho està passant malament. I tant, i tant. I que estan lluitant. I que aguantin. I que aguantin. I que aguantin. Ara és el moment de passar aquesta situació, sí, com sigui. Sí, senyor. Com sigui. I no desmoralitzar-se, sí, perquè això passarà. Molt bé, senyor González, gràcies Moltes per acompanyar-nos. Bon dia. Val, adéu-siau.